Rècord de participants en la sexta edició del triatló Platja de Gandia que se celebrarà el diumenge que ve, dia 13 d'abril, i del que ha informat aquest matí en roda de premsa el director general d'Esport de l'Ajuntament de Gandia, Marcos Estruch, al costat del vicepresident del Club de Triatló Gandia, Pedro López, i el coordinador de la prova, Pep Julià. Bé, doncs el pròxim diumenge tenim el dia 13, diumenge dia 13, tenim el sèptim triatló Platja de Gandia, el qual és una de les proves que més contents mos té a l'Ajuntament, perquè era una prova, perquè bueno, després d'un parèntesis es va aconseguir recuperar i a dia d'avui pues, bueno, està consolidada, és una de les proves jo crec que referents a nivell autonòmic, i la prova és el número de participants, que a dia d'avui pues, n'hi ha vora 900 participants, 850, i bueno, per la ciutat de Gandia tornar a tindre un triatló, una de les proves que avui en dia pues, més adeptes té i des que més creixement ha tingut, pues, la veritat és que no ens queda més que donar les gràcies al Club Triatló per l'esforç que està fent.